Bueno, avui sí que comencem aquí a Sant Carles. En principi ha de ser ja, ara sí que ja és l'últim dia en quant al camí de Ronda Catalunya, perquè la frontera està aquí a 15-20 quilòmetres. Per tant, avui sí que acabarem Catalunya i, com he dit altres vegades, veurem què farem a partir d'ara. Bé, doncs ha passat un any des d'aquest comentari i ara sí que ja sé què és el que m'agradaria fer. La idea és resseguir tot el litoral mediterrani, malgrat ja sé que no hi ha camins de ronda com el de Catalunya, però sí que hi ha d'haver camins que bordegin la costa. Segur que hi haurà moments que no podrem passar, caldrà anar endins i tornar a sortir, però això són els gajes de l'oficio. La idea és anar-ho fent a poc, en setmanes concretes que m'ho pugui combinar per la feina i anar baixant i m'agradaria al final haver resseguit tot el que és el litoral d'Espanya. De moment comencem per aquesta província de Castelló, on estem en aquests moments. Estarem 3 o 4 dies i veurem com va. Endavant! Estem a Vinaroz, un dia molt maco. Ara, en principi, la idea d'avui és anar fins a Penyíscola només. Allà, donar una volteta per allà aquell vall de l'Irta que en diuen, i tornar amb autobús. Això poden ser al voltant d'uns 30 quilòmetres. El dia és molt maco,
estamos recorriendo Peñíscola, una de las zonas más famosas de Castellón. Y concretamente estamos en Sutómbolo, que es como una península pero unida por playas. Esta zona ha sido siempre una zona muy buena para defender la ciudad y por ese motivo se levantó este castillo en el que vivió el Papa Luna, posiblemente el más famoso vecino de la zona. Avui és un dia de fer coses rares. I ara estem provant això del selfie aquest o com es digui. Però, bueno, un parell de dies una mica raros per tot plegat, no? Aquest dia així és una mica tapat, això és bastant lletjot, bueno, però anar fent. Estem entrant a Oropesa, una etapa una mica rara avui. Em volia quedar allà a Torre Blanca, em sembla que es diu, però no hi havia combinacions d'autobusos i he avançat aquests 13 quilòmetres més fins aquí a Oropesa. Són les 5 de la tarda, avui he començat a les 10, tot ha anat una mica malament. Així que bueno, una etapa una mica rara i això d'aquí la veritat és bastant lleig. Anem sobre el quilòmetre 40 en aquests moments.
Ves per on ens hem col·locat en una via verda. Allà al fons hi ha el túnel. Deu ser la via verda que va a Benicàssim, espero. Ho haurem d'estudiar, això. Túnel de la via verda. Aquesta via verda sembla que va d'Oropesa a Benicàssim. Un túnel ben arreglat, amb aceres i amb llums, tal com ha de ser. Capital de la costa de Azahar, Castellón es una ciudad que mira hacia el futuro sin olvidar su esencia mediterránea. El núcleo urbano envuelve la Plaza Mayor, donde se levanta la concatedral gótica de Santa María y, en especial, la Torre del Fadrí. El símbolo de Castellón es en realidad el campanario exento de la catedral, que se construyó primero como torre de vigía.
Estem al port de Sagunto. Aquí comencem la província de València. Fa un dia molt maco per caminar. Que tinguem sort. Estem aquí fotuts al mig del port de Sagunto. Veurem com ens sortirem d'aquí. Hem superat el tema de la sortida del port. Ara ja per costat del mar fins a València.
amb 36 quilòmetres acabarem aquest primer dia entre el port de Sagunto i València. Una etapa força maca, interessant, un dia molt maco, i ara estem acabant aquí aquest passeig del Túria, que realment és maco. Ahir el vaig fer corrent. Frenar, no ves glòries a Espanya, tots a una veu, germes fingau, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor i este este pau. Passa la Reggio que avança en marxa triomfal. Però tu la és la veu de l'aigua cantista le cria, acordats al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art ofrenen sis victòries gegantines i els teus pes sultant a tots jardins estenen un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades els paradisos de les riberes, pengen les arracades, les arcades de les palmeres, sonen la veu amada en potentíssim i gran ressò. Notes de nostra albada canten les glòries de la Regió. A les
siamo sempre al sense che nostra la giun salome e un salve però frenare dove gloria sa Spagna tot son más vingar y en el taller y en el campo de Morete cantis de amor himnes de pau flames en l'aire Nostra Senyera gloria a la patria. Estem aquí, al Port de València, i comencem aquest segon dia que farem cap avall a l'Albufera i veurem on arribem. Fa molta calor, estem a 20 graus i són les 9 del matí. Avui estem fent una etapa lletja de collons. Tot això de l'Albufera, com que ho estem fent per costat del mar, no sé què passa, però tots són dunes, trossos com aquest. Això sí, per bicicletes i tal està molt bé, Però encara no he vist gens d'arròs, suposo que l'arròs està més cap a l'interior. No sé pas on arribarem avui, ara porto 20 quilòmetres. Estem caminant per la sorra a 4 o 5 quilòmetres de Cullera. Portem quasi bé 7 hores caminant, 35 quilòmetres. És la manera més ràpida d'arribar-hi.
Déu-n'hi-do. Estem arribant a Cullera. Final del trajecte. 40 quilòmetres. Al final avui acabem aquí a l'estació de tren de Cullera. Un final desastrós, per dir d'alguna manera. 49 quilòmetres. No hi havia autobusos. L'estació està a 3 o 4 quilòmetres al centre. I bueno, i són quasi bé les 7 de la tarda. 9 hores 41 minuts. Déu-n'hi-do. Aquí està el rellotge, que es veu clar el que estic dient. I ara, 7:15, passa un tren fins cap a València. Bé, tornem a estar a Cullera. Ahir ho vàrem deixar aquí, això. Avui, ara, amb un dia una mica tapat, però no pinta pluja, i fa força caloreta, anirem fins a Gandia. Sí, fins a Gandia, o més avall, no ho sé, ja ho veurem, depèn de les combinacions. I ja haurem acabat la província de València. I aquí ja ens hem trobat la primera potada del dia. Aquesta entrada d'aigua des del mar, que no sé fins a quin punt arriba, però no puc travessar. Són les gràcies del camí. Aquesta entrada que dèiem d'aigua, en el fons, és la desembocadura del riu Júcar. Ara ja estem ben bé a la punta de la desembocadura del Júcar. Estem a Tavernes, a uns 18 quilòmetres de Gandia.
Bueno, i aquí acabem, aquí a Oliva, acabem aquest camí de la província de València. Vam començar a Sagunto i acabem aquí a Oliva, que és la província, és la frontera d'Alicante. Han sigut 4 dies molt intensos. Alicante serà una altra història. Ara és un moment una mica trist perquè procedim a l'acte de despedir-nos d'aquestes sabates Salomon que en aquestes últimes caminades m'han acompanyat. La veritat és que m'han sigut molt còmodes. Tot el camí de ronda des de Portbou fins aquí hem anat amb aquestes i anteriorment algun altre camí. Jo diria que porten més de 2.000 quilòmetres. La veritat és que ara ja estan bastant cascades, com es podrà comprovar. Per dins ha aixafat molta sorra, el que és la sola ja està pràcticament plana. En fi, però ha sigut una bona experiència.